Bueno, hem vingut a veure la festa, a penjar bunyol, si pot ser. Sant Josep. A veure la professor, en fi, a veure l'ambient. I més avui tenim un dia molt polit, entonces pot ser molt agradable, de veritat. No estic dins perquè, bueno, hem arribat un pèl més tard que d'altres i hem d'esperar que acabi la missa. Farem passejar tots els sants del poble, si podem. O sigui, si voleu dos sants, esteu convidats a agafar un sant i dur-lo en braços. I el darrer de tot serà Sant Josep. I llavors del grup farem una mica de remor i una mica de música i la gent del poble que vulgui anar-hi darrere i des de fora del poble també podeu venir-hi, clar. Porque estamos viendo la misa de San Juan, hoy de San José, sí. Y estamos esperando a verlos bailar, que no lo hemos visto, hemos estado otros años, pero no lo hemos visto. Está con las nuevas tecnologías, está de tracción animal, de los años, ¡pum! Estan passant el dia molt bé, perquè hem vingut a festa, que és l'única festa que hi ha a Eivissa, Sant Josep, i sempre havíem celebrat a casa, perquè el meu home es diu Pepe, el meu pare era Pepe, el meu fill Josep, i pujàvem aquí per celebrar-ho. Llavors anàvem a dinar tots junts i acabàvem de passar-ho bé. No pesa molt, pesa poquet, pesa poquet. Es la sumisión de la chica, por eso baja la cabeza, y no sé si será verdad, porque las guías cuentan muchas mentiras. Bueno, más o menos, con el ritmo. Fa molt bon temps, el poble està ple i bé, esperem que acabi bé la festa també avui. Aquí a menjar una miqueta d'orelletes i una miqueta de vi i res, a passar-ho bé. Aquí agafarem la mel. Això va bé, no? Està molt bo, està molt bo.